perquè tot això de la follia, doncs què és un foll i què no, doncs té molt a veure també amb el que els metges diuen sobre aquestes qüestions. Uh, eh, i podria citar premis del llibre i, i d'altres i, i molts més. Però si l'hem convidat aquí, sobretot és perquè la doctora Borràs el que ha fet és un pas que no tothom fa, que és anar des dels estudis més històrics i més filològics, més tradicionals, anar des d'aquests estudis cap a l'actualitat, cap a les noves tecnologies, i amb la seva feina s'ha preguntat quina és la relació entre la literatura, les arts i totes aquestes qüestions humanístiques tradicionals amb aquestes noves tecnologies que han revolucionat el nostre, el nostre món no? i la nostra manera d'entendre aquestes qüestions. Eh, ella va ser, va ser docent a la, a la UOC, a la Universitat Oberta de Catalunya, que és justament una universitat pionera en aquesta barreja entre el món humanístic i el tecnocientífic, i actualment és professora de la Universitat de Barcelona, on dirigeix un màster sobre literatura en l'era digital. Per tant, estem sempre en, aquestes, en aquests camps. No? És membre d'organitzacions internacionals també que tracten sobre el tema, però vull citar, sobretot, el grup Armaneia, que va fundar i dirigeix eh, des d'aleshores el 2001, i que és un grup pioner a Catalunya i a Europa, en l'estudi sobre les relacions entre els estudis literaris i les tecnologies, que és un grup molt ampli que compta amb més de 20 professors d'universitats d'arreu del món. Citaré alguns llibres seus, Textualidades electròniques, del 2005, que té versió italiana també, Estudis literaris i tecnologies digitals, del 2006, té també antologies en anglès sobre literatura electrònica, del 2010, i l'últim llibre que jo li conec, no sé si és l'últim, perquè és una gran treballadora, és literatures digitals i aproximacions teòriques. No citaré res més perquè ens, ens allargaríem massa, però sí que vull reiterar que quan preparàvem aquest congrés doncs ens va semblar que era, era molt oportú i que ell era la persona que ho podia fer, començar-lo amb una reflexió sobre aquests dos móns que en aparença són molt allunyats o que hi ha gent que els veu molt allunyats, com és la història, el medievalisme, la romanística, els estudis literaris aquestes, i les noves eh, tecnologies que han canviat tots aquests conceptes. I perquè ens expliqués una mica això, l'hem fet a venir. La seva conferència es titula Lletres i Tecnociència. Li reitero els agraïments i li passo la paraula. Moltes gràcies, Laura. Moltíssimes gràcies, Víctor. Gràcies, president, als organitzadors d'aquest congrés, a tots els assistents. La veritat és que jo he vingut de camuflatge, ja ho veuen, que he vingut una mica així, com entre una barreja de... me de, de... falta posar el salacot per l'aventura que ara començarem i, i una mica d'inspector gadget, eh, també, amb la pluja que fa. Jo eh, estic molt afalegada que m'hagin convidat a, a, a ser avui aquí, a fer aquesta conferència inaugural. Jo suposo que amb les credencials que ara ha anat presentant el, el professor Víctor Martínez Gil veuen que la meva trajectòria des de la filologia catalana fins a la filologia romànica i amb aquests salts vertiginosos cap a l'àmbit de, de les tecnologies digitals i com aquests han transformat precisament el, el que s'han donat en anomenar les humanitats digitals doncs el tema de fons continua sent el de la meva tesi. Eh? Jo sóc medievalista i com els bojos medievals he canviat els mojos medievals pels bojos digitals, però el tema continua sent la, la bogeria, eh? perquè eh, veritablement estem en un context, jo diria, tan canviant com no ho ha estat mai cap abans i això ens obliga doncs, a estar sempre en una determinada actitud de, de vigília i de, i de propensió a, a aquest canvi. Llavors, quan en Toni molt generosament em va convidar a fer aquesta xerrada inaugural i després vaig era que va posar aquest títol de Lletres i Tecnociència, jo començaré eh, dient que, no, que jo no puc parlar de Lletres i Tecnociència. Suposo que ell va dir, com que aquesta dona al capdavant de la Institució de les Lletres Catalanes ha fet tot un conjunt de programes que es diuen Lletres al Parlament, Lletres i Salut, Lletres i tal, perquè intentem portar les lletres allà on no se les espera, que d'alguna manera també és el, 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 la feina que, que fa la ciència ficció, si fos parlar de ficció seria el meu territori, però no de tecnociència, no podré parlar de tecnociència, com a molt podria parlar de lletres i tecnologia, que és ara el que ha aclarit que, que faria el, el, el professor Víctor Martín de Gil, i una mica el que els parlaré seran de textos, d'hipertextos i de cibertextos, i tot el que representa aquesta literatura electrònica per la posthumanitat, eh, que semblaria que és l'estadi al qual les tecnologies i la irrupció de les tecnologies precisament en, en, la, en les nostres vides quotidianes i fins i tot eh, en el nostre propi cos, eh, eh, és el, el pas al qual eh, eh, sembla que ens estem abocant si no hi hem entrat eh, ja. Per tant, jo avui em sento una mica aquí com una ocupa, eh? una, una ocupa d'uns especialistes d'una disciplina que no és la meva, per tant, jo suposo que això és una ocupació disciplinar sense, sense precedents, però eh, espero estar a l'alçada de, la, de la generosa invitació que em va fer l'Antoni eh, Monet jordà i començaré precisament com a, com a filòloga per fer aquesta mena de debat eh, que és tan eh, sempre el Claudio Guillén, que és un dels meus mestres comparatistes, deia la terminologia importa poco, però molesta mucho. I efectivament, en aquestes qüestions, quan hem de treballar aquestes qüestions, i des de la teoria de la literatura això ho fem contínuament, els camps semàntics i les distincions conceptuals acaben sent doncs, una, un tema interessant. La veritat és que el debat conceptual entre ciència, tecnologia i ciència, tècnica i tecnologia és un debat molt controvertit, hi ha molts punts de vista, fins i tot hi ha la fusió pràcticament entre els conceptes de tècnica i tecnologia. Clar, realment, tecnociència seria una paraula una mica com a, com a neologisme, quan la tuer posa en circulació és una mena d'aberració filològica, no? diríem, perquè té aquest doble origen de dues arrels, de dues llengües diferents. Eh? I per tant, en aquest sentit, el fet de, de com els grecs, per tot l'àmbit del que seria la ciència, ells utilitzen la paraula logos, no? eh, que és, és molt interessant veure com, com nosaltres hem acabat traduint la paraula logos a les llengües diverses, en aquest cas a les llengües romàniques a, al català. No? Eh, la paraula tecné sí que tenia una, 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 una intenció molt clarament aplicada, eh? una, un, un fer. I aquest fer també té a veure amb la literatura. Eh? en aquest sentit, la literatura també forma part, la poiesis és aquest fer, eh? el poio, el verb fer, ja és el fer la creació literària. Per tant, estem en aquest terreny que conceptualment és molt, uh, és molt complex, amb, amb aquesta barreja d'arrels lèxiques de procedències diferents i que fins i tot, ja que som a l'IEC doncs jo he anat a buscar l'assistència del diccionari, eh, diríem i mentre que ciència eh, té a veure justament amb aquest logos que diríem en grec i té a veure amb el món del saber eh, i, del, i, de, i del coneixement i tenim aquí tot un conjunt d'explicacions de, en el cas de tècnic no? ja, ja se'ns diu relatiu a la tècnica estudi de les aplicacions de les ciències i les arts. Eh? I, per tant, en un nivell instrumental, que és el que vol fer el diccionari, que és orientar les paraules perquè els usuaris tinguem una consciència de com les hem d'utilitzar, doncs eh, la tècnica ja té a veure amb aquest conjunt de procediments d'un art o d'un ofici eh? i per tant les tècniques que, que es dominen en cadascuna de les de les disciplines i la tecnologia el que ens diu el diccionari diu poca cosa encara el diccionari de la tecnologia eh? com podem veure és ciència de les arts industrials eh? terminologia també utilitzada en una ciència, un art. Eh? Fixeu-vos que fins i tot aquest desgavell o aquesta confusió, o els límits, la porositat que es produeix entre els conceptes, també d'alguna manera ho, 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 ho recupera o ho recull el, el diccionari. Queda clar, però, que semblaria que la qüestió de la, de, la, de la tecnociència justament el que barrejaria és aquesta idea del coneixement amb la idea de la pràctica, de l'aplicació. La, i aquí sí que penso que és interessant que pugui fer aquesta introducció per portar-ho al meu territori, que és el de les mutacions, les transformacions, els canvis que ha patit i està patint la literatura en relació als diversos suports que l'acullen i que l'han acollit i que possiblement l'acolliran en el futur. Perquè una de les definicions, n'hi ha moltes, de tecnociència, que dona Javier Echevarría, per exemple, diu que la tecnociència estaria um, més motivada o no la podríem considerar un canvi de naturalesa epistemològica, com serien les veritables revolucions i els veritables canvis uh, epistemològics, sinó per un canvi en la praxi, eh, en la praxi científica. Aleshores, jo aquí també uh, m'interessa portar a treure a col·lació la diferència que fa la Màrtia cent amb, amb les capabilities i els functionings, eh, les capacitats, les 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 possibilitats que tenen les coses de de ser i els funcionaments, les aplicacions, perquè una mica és en aquesta oscil·lació on ens trobarem també en el terreny eh, de la literatura. Aquesta imatge resumeix l'evolució d'una manera en què diu alguna cosa en algun lloc va anar terriblement malament. Eh? Perquè si l'evolució ens porta, diríem, cap a, a, als ordinadors, eh? I, i aquesta representaria que és com una involució, que és com tot sovint en l'àmbit de les lletres es viu la eh, suposada revolució que ja no només és eh, biotecnològica sinó també comunicacional i per tant que passa per tots aquests suports o dispositius en els quals duem a terme la lectura. La complexitat terminològica també, si la intentéssim buscar en aquestes aplicacions de les quals jo parlaré, doncs mentre que l'escriptura ja és una tècnica, eh, perquè ens sembla que l'escriptura és natural als éssers humans i el que és natural és el llenguatge, eh, diríem, l'escriptura ja és un sistema secundari modelat a partir del llenguatge, eh, que és aquesta dimensió Uh, oral de, de la paraula. L'escriptura, per tant, igual que després la impremta, seran uh, tècniques. El telègraf o la fotocopiadora són tecnologies. I els llibres o els ordinadors són màquines, eh, on es barregen justament uh, uh, l'aplicació d'aquests sabers amb aquestes tècniques barra tecnologies. Per això, uh, uh, ara que acabem de celebrar el 24 d'agost uh, de l'any 65, Ted Nelson va publicar l'article en el qual eh, posava en circulació el concepte d'hipertext. Eh? I, per tant, el que ell en aquell moment definia com a hipertext. Per tant, hem, acaba de fer 50 anys, diríem, el concepte. Ja és més vell que jo, eh? diríem, quan parlem de novetats, jo penso, bé, bueno, novetats, novetats, no, però, però eh, encara és un territori que eh, acaba sent nou perquè és intimidatori respecte de pràctiques que porten una llarguíssima eh, tradició eh, a les esquenes. Per tant, l'escriptura electrònica o l'hipertext eh, serien aquestes silla ja formes de eh, la tecnociència. Walter Ong és un estudiós eh, que ha treballat molt la idea dels de, de suports. És un romanista i té un llibre imprescindible que es diu Oralitat i Escriptura i aquí eh, parla de, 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 dels canvis de suport sent l'escriptura eh, el primer gran suport de la humanitat en formes molt diverses. I, i, i parla de Plató, precisament, que no és algú que... que, que que no tingués moltes reticències respecte de la mateixa escriptura com a vehicle portador d'una perdurabilitat en l'àmbit de la paraula, diu Plató va pensar l'escriptura com alguna cosa, no? com que el com extern, com una tecnologia aliena, que és el que molta gent pensa avui en dia de l'ordinador. Eh? Per tant, Walter Ong està equiparant l'escriptura amb l'ordinador, mentre que nosaltres l'escriptura la considerem natural i l'ordinador doncs, una màquina, una cosa estranya a nosaltres diu tenim tan interioritzada l'escriptura que això la fa una part de nosaltres, eh? com a l'època de Plató, tenien el, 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 es fa el, el, el mateix, fa un mutatis mutandis de l'època de Plató respecte de l'aparició de l'escriptura amb la nostra època i l'aparició de l'ordinador. Llavors, si nosaltres trobem dificultats per considerar l'escriptura una tecnologia, eh? perquè ja la tenim interioritzada, a vegades ens sorprèn que a l'època de Plató això es considerés així respecte de l'escriptura. I en canvi hi ha una crítica ferotge de Sòcrates en el Fedra, a justament el que representa l'aparició de l'escriptura, quan en el mite de Teut i de Tamús, el que suposadament inventa l'escriptura per fer més intel·ligents els homes, qui rep Tamús li diu no, no, perdona, és que és tot el contrari, perquè no els faràs més intel·ligents, perquè ja no hauran de cridar el record d'allò que saben des de dins, sinó que com que serà externalitzat, deixaran de posseir aquest coneixement. Per tant, no donaràs intel·ligència als homes, sinó apariència d'intel·ligència i per tant la crítica aquí a l'escriptura és, és, és absolutament ferotge i de vegades no? des del nostre uh, uh, present ens, ens acaba sorprenem. També és interessant la qüestió sobre la naturalitat i l'artificialitat de tots aquests processos, que és un dels temes clau també de la ciència-ficció, no? de pensar què és eh, uh, natural i què és artificial, perquè són conceptes que justament la tecnologia ha vingut a, a diluir d'una manera, a, a generar una ambigüitat que particularment a mi em sembla molt, molt estimulant i molt creativa, però que lògicament eh, és molt més complexa a l'hora d'intentar definir aquest terreny. Diu, en contraposició, el, allò natural del discurs oral, l'escriptura és completament artificial. Eh? I això és, és aquesta distància entre la naturalitat i l'artificialitat. I diu, no hi ha una manera d'escriure naturalment. L'escriptura ja és artifici. I per tant, per això la literatura és artifici, sempre, la literatura sempre és ficció, eh? perquè, com diu Genet, la mise en dicció ja és una mise en ficció, diu ell. Eh? El fet de dir, en aquest sentit d'escriure, doncs ja seria una, una articulació i, per tant, una ficció, un artifici del de, discurs. Aquí contraposo aquest fragment del Fedra amb la mateixa Emily Dickinson, no? per exemple, que diu una paraula és morta, no? tot just és dita, diuen alguns. Jo penso que una paraula comença a viure precisament el dia que és dita. No? Aquesta idea de l'oralitat, que, que, que ha estat el gran suport, diríem, de, la, de, de transmissió de coneixement abans de que hagi eh, aparegut l'escriptura amb les seves eh, diverses formes. Plantejar-nos l'escriptura com un instrument per l'oblit és certament una qüestió que encara per nosaltres és, és estranya, tot i que era així. És evident, però, que el començament va ser la paraula eh? i que, per tant, després d'aquest inici en el qual hi ha la paraula, el que trobem són maneres de tecnologitzar la paraula. Eh? La paraula ha tingut diverses tecnologies. Aleshores, a vegades és útil, quan mirem les darreres tecnologies, fer un pas enrere i mirar que hi ha vida abans de la que per nosaltres és la gran tecnologia, que lògicament és l'aparició de, de la impremta. L'oralitat és aquest primer suport per, la, per, la, per la, el coneixement, per la difusió del coneixement. Les, la impremta, eh, perdó, l'escriptura alfabètica després, el fet d'externalitzar de, i gravar eh, signes en diversos suports, la impremta ja representa una mecanització eh, de la impressió i de la circulació dels textos i el que això representa, que és una gran revolució eh, cultu cultural en termes de difusió global, i després internet, que seria segurament l'última d'aquestes grans eh, revolucions que hem viscut en l'àmbit de la paraula, perquè internet no és un mitjà només, no és un nou mitjà, sinó que és un mitjà de mitjans, un mitjà que ha afeguc fagocitat també altres mitjans i per això eh, representa, ens obliga a fer un canvi eh, mental eh, d'obertura superior. Jo aquí sempre m'agrada fer una mena de collage dels diversos suports que ha tingut la, la, la paraula. Eh, la paraula escrita. Perquè des de l'escriptura manuscrita fins als al, últims gadgets de l'obsolescència tecnològica i eh, són ja eh, alguns dels meus primers eh, artefactes de eh, lectors electrònics, També trobem la paraula inscrita, doncs en ceden papir en fusta o tenim el rotlle, no? aquest còdex ah, aquest, aquest volum que ha desplegat aquest estudiós i que en realitat l'està llegint com no es llegien a la seva època. Està fent una transgressió i ell està llegint amb, amb una lupa, quan el, el, el volum no? s'enrotllava i es desenrotllava en aquest joc de canells i la lectura era una lectura totalment contínua eh, davant dels ulls. I ara està, ell ho està desplegant i està fent una pràctica de lectura que no és la, la d'aquella època. O pensem en... Jo, com que no em puc estar mai de posar algun dels meus bojos, us he portat una, un fragment d'aquest Salm 52 de la Bíblia, el protagonista del qual és el boig, Dixit incipiens in cor de sua, non es deus, diu a l'incipiens principis el boig dins del seu cor, Déu no existeix. El boig és Déu, el, el boig ho és perquè nega l'existència de Déu. I en aquest cas, dins la capital, dins la lletra miniada, hi trobem una il·lustració, però prèviament, a dalt, en trobem una altra. Nosaltres ara ja no ho llegim, no ho descodifiquem, això, com per fer-ho, perquè hem, hem perdut la capacitat de, saber de descodificar les imatges en el contingut que, que realment aporten al text però eh, la nova disposició de la paraula en l'espai que representa el còdex, que és l'avantpassat del llibre, que és un procés creati creatiu i col·lectiu, eh, en què un ha de preparar el vitelli, l'altre ha de posar el mini, eh, hi ha tot un conjunt de processos i passos que acaben fent que sigui una obra col·lectiva, la paraula té una nova disposició en l'espai. Importa el que va a dalt, el que va a baix, el que va a l'esquerra, el que va a la dreta, el recto, el verso, eh? i tot això fa que la, la il·luminació sigui possible gràcies a la nova forma d'aquest suport. Per què no aguanta la il·luminació, l'il·lustració, la, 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 el volum? Perquè com que s'enrotlla i les tècniques per a les quals s'havia de fer el, el, la il·lustració eren tècniques vegetals, el mini és vermell, el blau és la pizlàsoli matxacat, l'or és pa d'or, eh? per tant són, són eh, materials que a la que s'enrotllen s'esquarteren es i es tornen pols. En canvi, la nova forma que tindrà el còdex permet que aparegui la il·lustració. I amb la il·lustració un nou llenguatge, perquè justament en aquesta època els nobles aprenien a llegir amb els llibres dels salms i quan no sabien què deia el text en llatí miraven la imatge i amb la imatge com si fos un còmic eh, com hem après nosaltres a llegir amb els àlbums il·lustrats ells eh, descodificaven el sentit per tant fixem-nos com un, un canvi en la forma també implica un canvi no només en el contingut sinó en la manera de de preparar-lo semànticament perquè tingui una riquesa més gran que no pas tenia en suports anteriors. Per tant, hi ha una llarguíssima història de canvis de suport i hi ha una dialèctica entre continent i contingut. Normalment un canvi en el continent implica un canvi en el contingut i a partir d'aquí els canvis en les percepcions lectores que Uh, per altra banda, jo sempre dic que a mi el que m'interessen són els continguts i els continents doncs, han anat canviant, eh? però si m'interessa Shakespeare, m'interessa Shakespeare, estigui Shakespeare on estigui, dalt d'un escenari, uh, en una recitació, en un llibre uh, o, o estigui sentint un audiollibre. Eh? Shakespeare sempre acabarà sent Shakespeare i aquest és un debat ja a l'hora de parlar de, dels continguts. Però sí que és interessant uh, la tecnologització de la paraula, perquè és un concepte que jo crec que el posa en circulació ONG i que és interessant per poder parlar d'aquests canvis que s'estan produint. I aquí, per exemple, Pierre Lévy, quan parla de l'ordinador, diu, clar, si només el considerem com una eina per produir textos, sons, imatges, etcètera, li neguem la seva capacitat de, de, de pensar els nous gèneres vinculats en aquest nou contenidor eh? és com el que utilitza l'ordinador només per fer el mateix que feia abans amb una màquina d'escriure que és el que hauria fet escrivint a mà doncs no està aprofitant les potencialitats que aquesta nova eina té per generar un discurs que, que ja sigui born digital, eh, nascut en digital, no que sigui només aquesta adaptació. O Chartier, per exemple, que posa també a l'èmfasi en l'acte de lectura i diu que la de lectura no només és una operació abstracta d'intel·lecció sinó que hi ha aquesta vinculació, eh, i aquesta posada en joc, aquesta inscripció del cos també eh? en respecte d'un mateix i els altres. La veritat és que nosaltres tenim la lectura associada a una forma de tecnologia de la paraula molt eh que s'ha mantingut imbatuda i imbatible durant molt de temps, que és lògicament la impremta i el llibre, i això també ha condicionat molt les maneres en les quals hem estat capaços de pensar allò que eh, la literatura, que és la que eh, metonímicament considerem que està dins del llibre, eh, ens podia, ens podia oferir. Si pensem l'escriptura, la impremta i l'ordinador com a formes de tecnologitzar la paraula, segurament podrem Obrir una mica més mentalment i els creadors és aquí on troben aquest terreny per ser capaços d'imaginar allò que ah, prèviament no ho ha estat que és el que fa veritablement la ciència ficció no? que imagina i és capaç de visualitzar coses que després trigarà a temps a, a, a poder arribar a passar però que finalment en alguns casos doncs han, acabat, han acabat passant. Què ha passat en l'àmbit de la literatura i la tecnologia? Que el concepte d'hipertext va ser incorporat eh, per als teòrics, sobretot els teòrics de la literatura als Estats Units, d'una manera molt més visionària del que després els creadors van estar en disposició d'explotar. I aleshores va semblar que feia fallida des d'aquesta, eh, de les grans expectatives que s'havien generat i les manifestacions eh, eh, reals eh, de, del que donava de si sí el, el, el concepte d'hipertext. Sempre en els relats tecnològics hi ha els grans visionaris els grans somniadors i els grans apocalíptics. Eh? Òbviament, en el terreny de la confrontació amb la novetat sempre hi ha doncs, eh, els que abracen aquesta novetat d'una manera eh, entusiasta, considerant que la novetat ens farà millors, ens farà més alts, ens farà més rossos i ens farà més intel·ligents, i en canvi, doncs, a l'extrem contrari, doncs, hi ha fins i tot les formes molt properes al ludisme, al ludisme, no? al ludisme i, i, al, i a la prevenció màxima que tingui a veure amb la, amb la destrucció fins i tot d'aquestes d'aquesta novetat. I entremig doncs, trobem una, una gran quantitat de, de propostes, expectatives i mites, per tant, somnis i malsons també, i eh, aquí he posat eh, tres fites que des d'aquest punt de vista teòric, tant Ted Nelson amb el concepte d'hipertex, com Michael Joyce, que és el primer que materialitza aquest concepte, fixeu-vos, el posa en marxa Ted Nelson el 65 i el 87 es publica eh, a Eastgate Systems, a eh, Michael Joyce, que es considera l'Homer, de la literatura digital, eh, amb el seu text Afternoon Story, que és un primer hipertext eh, literari, en el qual el lector ha de llegir un text que no està visiblement linkat amb els, amb els hipervincles, sinó que l'autor obre el text o l'invisibilitza no? i deixa que sigui l'exploració del lector que vagi de si, veient si les paraules són o no són clicables i cadascuna de les paraules que són clicables i que porta en un exercici de papiroflexia a altres dimensions narratives va trobant-se amb una història que crea d'aquí el concepte de reader com si el lector d'hipertext fos una fusió del writer i el reader eh? la paraula lector-reader amb una doble B a davant del concepte writer perquè és un escriptor perquè va escrivint la novel·la a mesura que va fent, prenent decisions a l'interior del text i obrint en un concepte que també neix en la ciència, que és el, el, el de la literatura espanyola eh, d'ergos i odon, eh, de l'esforç que cal fer per obrir camí per llegir, que és aquestes decisions que ha de prendre el lector a introduir-se en el text. I George Landau, que l'any 91 va fer aquesta bíblia, no? pràcticament de, del que seria l'hipertext, en aquesta convergència, diu ell, de la crítica contemporània i la tecnologia, i on explica moltes de les possibilitats que trigaran molt de temps i hauran de modificar-se molt les tècniques eh, o les tecnologies perquè per això sigui possible, perquè en tinguem alguns dels resultats, perdó, alguns dels resultats com aquesta poesia molecular, que us he posat aquí una captura de les imatges, en les quals tu entres a llegir una obra que es diu Univers Molècula, d'un escriptor de Terrassa que es diu Isaías Herrero, i en el qual tu entres a cada una d'aquestes molècules i quan cliques a cada una de les molècules es, a, a, apareix altres molècules, la suma de les quals són aquests, aquests poemes, aquesta, aquesta poesia molecular. De poesia sobre... Ai, de profecia sobre finals n'hi ha moltes, moltíssimes, en totes les dimensions. Fixeu-vos aquestes vinyetes, diu, nice, but as long as there are readers, there will be scrolls. No? Diu, ah, mira, és bonic això del còdex, no? però, ostres, com de, No? Els lectors estan familiaritzats amb els volums. Bueno, si nosaltres ara ens donéssim volums no sabríem ni per on començar a, a llegir ni com fer-ho, eh? perquè és el pas del volum al còdex que ens dona els capítols, eh, els índexs, eh? la manera que nosaltres tenim de navegar, amb, encara que sigui analògicament, els textos. Eh? Eh, Aquí he posat un prehistòric googling, eh, perquè imagineu-vos la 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 manera diferent que tenim d'accedir al al coneixement, abans havíem d'obrir les biblioteques, no? I fer aquestes cerques i ara només cerquem per la paraula i és llavors ha d'augmentar la nostra capacitat crítica per justament discriminar i saber què hem de trobar, eh? Però això era un prehistòric googling, les biblioteques. Fixeu-vos la cita d'Edison, imagineu-vos la cita d'Edison en 13 Uh, clar, afortunadament per nosaltres no ha fet fortuna no diríem, dic nosaltres ara com a gremi acadèmic però uh, imagineu-vos que, que es pensés això d'alguna manera la principal crítica que es fa justament a la xarxa és aquest augment de l'audiovisualitat en detriment de la paraula. Eh? I per tant, alguna cosa d'aquesta de, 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 profecia d'Edison sí que s'hauria materialitzat. I aquí un Consell d'Administració en què tenim tota una gent uh, dient uh, We need to rethink the strategy of hoping the internet will be over diu hem de repensar aquesta estratègia perquè resulta que fins i tot totes les paraules no? a vegades es descriu internet com un tsunami tecnològic no? i es diu tsunami, que tsunami, clar, les paraules diuen molt de, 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 del que pensem qui parla de tsunami parla de catàstrofe, no? Un tsunami és una catàstrofe, però és una catàstrofe natural que arriba, ho arrasa tot, però un dia, un dia, durarà més o durarà menys, es retira, doncs hi ha ja males notícies pels que pensen que internet és un tsunami tecnològic perquè internet ha vingut per quedar-se per això aquest Consell d'Administració ha de fer aquesta reunió d'emergència per dir l'estratègia aquesta de pensar que això tornaria a ser com abans no és així i efectivament poques coses en aquest sentit tornaran a ser com abans jo no m'agrada els finals m'estimo més anar als començaments i a vegades anar als començaments ens ajuda a tenir una visió de zoom out eh? fer un zoom in però després fer un zoom out ens ajuda a veure més aquesta evolució realment els canvis que hi ha hagut de les disposicions de la paraula en l'entorn uh, uh, físic, en l'espai, ens ha donat des de la destral de símies que he posat aquí fins als últims poemes electrònics de Philip Bots, doncs pesant per, per Rabino Mauro, per la poesia pentagramada, per la Diff de, de, de Rabeler, eh, per diverses eh, aplicacions en les quals la poesia ha buscat una aliança amb l'espai. Eh, I en aquesta aliança amb l'espai, a vegades de manera fràstica, eh, buscant aquesta dimensió eh, de la paraula com a imatge, doncs hem trobat un, un component de riquesa d'innovació també des d'un punt de vista uh, literari. És interessant veure l'escriptura en aquesta dimensió del verb francès uh, escrire, escrire vol dir tant escriure com dibuixar o pintar, eh? perquè en el fons remet aquesta, uh, aquesta inscripció que seria el que uh, a l'origen és la, la, la mateixa escriptura. Alguns d'aquests visionaris, doncs, Bane Barbuix, el Memex del Bane Barbuix, que havia de ser la màquina que havíem de tenir tots a casa, Déu-n'hi-do la màquina, no? Havíem de substituir els nostres escriptoris per aquest Memex que tenia doncs era un sistema d'arxius, de, de, de microfilms, eh, en els quals tot ho, be, ho veuríem, tindríem eh, totes les biblioteques, tindríem tot l'internet en aquesta mena d'ordinadors de, de, de taules. Aquest es titula, es diu Memory, es diu Memex, justament perquè és un Memory Extender. Volia ser un Memory Extender. Tornem-hi amb el de la memòria, tornem-hi amb plató, tornem-hi amb si l'escriptura amplifica o ens pren, perquè en realitat som només allò que podem recordar quan no podem recordar alguna cosa, allò ja no és nostre. Això ho demostra d'una manera perfecta una malaltia, la malaltia contemporània, no? que, que ataca l'ànima o l'essència de les persones per excel·lència. Si el càncer és la malaltia del cos, l'Alzheimer és la malaltia de l'ànima, podríem dir. No? I quan un ja no és, no és capaç de recordar qui era, deixa de ser aquell qui era. Per tant, efectivament som allò que podem recordar, és a dir, que la, la, la possibilitat d'extendre la memòria que tants eh, han volgut plasmar, sigui amb l'escriptura, sigui amb el Mèmex, és un somni eh, doncs, de la humanitat. Al costat us poso Agostino Ramelli, amb aquesta imatge que ens mostra el passat del futur, per dir-ho d'alguna manera. La roda dels llibres que ell eh, imagina i, i crea al, al segle XVI és un hipertext davant la letra, un internet a pedals, literalment lo de pedals, no és metàfora, perquè és una, un sistema de rodes dentades en els quals ell, amb uns pedals, va movent aquesta mena de roda de llibres on hi ha unes postades on té el llibre obert que estava llegint en cada moment i ell el que vol és fer el mateix que fem nosaltres quan a internet anem d'un vincle a l'altre, en realitat estem accedint, no? tenim cada vegada com si fos la pàgina del llibre que estem llegint. Doncs ell això ho feia d'una manera una mica més sofisticada i no sé què és millor, si tenir la roda dels llibres o el Memex aquí a uh, que Apple tendeix a la cosa més petitona, perquè clar, veieu que això és una cosa bastant aparatosa. O Grollier de Servier, que uns anys després encara va perfeccionar la idea de la roda dels llibres de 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 Rameli i l'amplifica. És una mena de sínia, no? Veieu una sínia literària bastant bastant rudimentària, però que a l'hora s'imaginava com aquesta possibilitat de saltar i per tant de fer els hipervincles que, eh, que ara tenim a la xarxa. La Virginia Woolf, en Orlando, en el, en el capítol 6, es planteja justament no, eh, com és aquesta vida eh, en aquest seu moment. No? Diu, eh, aixeco, eh, miro a l'aire, sento veus no, eh, que estan a Amèrica a través del telèfon, veig que la gent vola, i diu, i com es fa tot això? No puc ni començar a, a, a imaginar-m'ho, no? Les meravelles de la ciència que s'incorporen amb naturalitat en la vida quotidiana i que també la literatura n'ha donat comptes, com en aquest cas a, a aquest fragment de l'Orlando de la Virginia Woolf. La veritat és que el text s'ha convertit en hipertext i ja ara, des de fa uns anys, es parla del concepte de cibertext. I la cibertextualitat, tal com la defineix Arset, que és qui va encunyar el concepte, és aquesta perspectiva en els textos, eh? una perspectiva eh, sobretot, tota mena de textos. La funcionabilitat dels textos, per això abans parlava de la Martí Ascent, les capacitats i les aplicacions, podríem dir. Eh? En aquest cas, a Fitting the Pattern, si em permeteu, només faré aquesta incursió perquè no volia fer molta lectura pràctica, per no, però sí que penso que en algun moment deixeu de fer l'acte de fe i veieu una obra de literatura digital funcionant. Ai, senyor. A veure si podem llegir aquest Fitting the Pattern que és una obra de la Christine Wilkes que eh, diu, doncs això, eh, encaixant en el patró, hm? i ja veiem que aquí hi ha un patró físic d'un vestit que s'ha de fer, o el fet de ser la filla d'una modista. Eh? Un record in pieces. Llavors nosaltres com a lectors el que haurem de fer és col·locar-nos en aquesta tessitura, la història que se'ns explica és la filla d'una costurera doncs que no podia anar a Londres a veure les novetats, però en canvi les senyores que es feien fer els vestits, doncs ella de nit entrava allà, es posava els vestits i posant-se el vestit vivia la vida suposada que aquell vestit s'havia fet per viure. No? I per tant, és bonic perquè ja que diem que la lectura ens permet viure vides en préstec, vides que nosaltres no necessàriament vivim, però que les revivim gràcies a la força de la literatura, en aquest cas, físicament, nosaltres hem d'anar construint aquest text per llegir i tenim eines diverses per fer-ho. Eh? I aleshores, doncs, jo no sóc molt bona costurera, ja us ho dic ara, però eh, podem començar a llegir Ara no sentim el soroll, perquè és veritat, m'ho han preguntat si tindria àudios i he dit que no. Però ara sentiríem croc, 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 no? Jo estic tallant i ara el text apareix. I aleshores llegim aquest text. Jo ara faig el que un professor de literatura no ha de fer mai, que és no llegir el text. Eh? Jo a classe l'explicaria. Ara vosaltres us explico la, el funcionament del text, que és el que estava dient. Llavors jo vaig tallant aquest text i el text es va, es va desapareixent i ara fixeu-vos que eh, vaig, a, a, a faig aquest acte de lectura d'aquest fragment i aquí s'emmarca el tros que representa que jo he retallat. Jo ara he d'anar triant eines diverses i anar fent el que les eines em permeten fer i anar llegint aquesta història mentre la vaig cosint literalment, és un text Frankenstein en el sentit literal del terme, que anem cosint i embastant aquests diversos textos i amb això anem construint aquesta història que després haurem de reconstruir com fent un patchwork final per veure, no? perquè jo he triat aquesta eina, un altre lector no hauria pogut triar una altra i per tant hauria començat per una altra banda. Això, la idea de, de, de perdre la idea d'origen, de mig i de final, que és la, una, una de les línies de força i d'estabilitat del nostre entorn literari, doncs és una idea profundament... Eh, bueno, ara no sentiu tots els sorolls que representa, eh, però fixeu-vos que és aquesta idea de la funcionalitat de, dels textos que és el que jo volia mostrar-vos ara amb el feeling de Patton. Um, hi ha molts teòrics que han parlat de quines són aquestes potencialitats del text, quan el text Uf. és cibertextual, quan el text ja és digital. I aquesta, és la, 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 la diferència creativa, el fet d'explorar la potencialitat del que es pot fer amb un text quan un text pot ser dinàmic, pot tenir un, pots incorporar la perspectiva del temps en la lectura, eh, pots eh, vincular-lo a altres textos, pots fer que, que el lector hi intervingui, etc. Totes aquestes diverses possibilitats que ofereixen els, els cibertextos. Per això no m'agrada parlar de literatura digital en general, sinó de literatures digitals, perquè són moltes, molt diverses, i que s'agafen a línies molt diverses. Hi ha gent programadors que, que, que tenen un diàleg amb la màquina i els textos que produeixen eh, són perquè la màquina sigui la productora del text. Eh? A mi m'interessa el que els humans tenim a produir i per tant literàriament parlant m'interessa més el que hagi produït una ment humana que el que hagi produït una ment artificial, però en canvi una gran eh, aportació de la literatura digital és justament en la línia de la intel·ligència artificial i en la línia de com les màquines cada vegada més estan en disposició de dominar les regles, en aquest cas gramaticals, sintàctiques, lèxiques, etc., de, de produir literatura la literatura digital ens confronta amb una problemàtica de naturalesa ontològica, què és? Tothom es pregunta què és, quan encara no sabem què és la literatura, però clar, apareix una nova literatura que té l'adjectiu digital, aleshores, ah, però això és literatura? És la primera pregunta que fa tothom. Això és literatura? I quan no m'ho pregunta ningú si la Ilíada és literatura, no? Ja, ja, ja ho donem per fet. I en canvi la Ilíada no va arribar un text escrit fins després de molt de temps de ser única i exclusivament oral i ser representat només oralment amb tècniques nemotècniques quan arriba a fer a tenir una forma escrita és quan algú pensa que es pot arribar a perdre i per tant ho fa per justament fixar ho perquè no es perdi, però llavors perd gran part del que era la seva capacitat performativa de de text en, en en moviment, per dir-ho d'alguna manera, eh? Per tant, en aquest sentit ontològicament la gent es pregunta si això és o no és literatura, pista com ho col·loquem dins l'àmbit dels estudis literaris, pragmàticament quines són les instruccions de lectura ara que sabíem que llegir en la nostra cultura és moure els ulls de dalt a baix, d'esquerra a dreta i passar pàgina, doncs ara com hem de llegir? Els textos exploten, plouen cauen, els hem de tallar els hem de cosir, què, què passa? Com, com això es, es planteja? I després, lògicament, poèticament en els efectes, en la dimensió poètica es qüestiona la literarietat d'aquests productes i es surt a la recerca cerca d'una determinada legitimitat crec que aquí també en l'àmbit de la ciència ficció podem trobar molts, uh, molts elements també de, de contacte jo us havia portat un col·lage d'obres per, per poder comentar uh, fixeu-vos que alguna d'aquestes obres com per exemple aquesta que ara estic marcant aquí d'Andròmeda de la Caitlin Fisher és un llibre físic que planteja que com aquest últim pas del diàleg i la interacció entre els humans i les màquines, en el qual ella agafa un llibre de contes infantils, d'aquests que són en pop-up, d'aquests que... No, i el llop va obrir la boca, llavors et trobes el llop que això, i el nen representa que allò hi ha la intensificació d'aquell sentiment, i llavors què hi fa ella en aquests pop-ups? I col·loca codis QRs, de manera que quan tu obres el llibre només et trobes codis QR, els codis QR només poden ser llegits, lògicament, amb un, amb un dispositiu de lectura tecnològic. Aleshores, és un llibre de contes i mostra aquesta aliança, per dir-ho d'alguna manera, entre l'humà i la màquina. És un llibre que no pot llegir sense la complicitat de l'ordinador. Tu l'has de llegir davant d'un ordinador que tingui una webcam perquè tu li expliques el conte a ell, li obres el llibre perquè ell amb el seu codi QR, el lector, descodifiqui el codi i te l'ensenya a tu a la pantalla. Per tant, és un acte de lectura doble. L'ordinador està llegint el codi i te'l te descodifica, i tu el veus a la pantalla i per això pots continuar llegint i vas passant les pàgines, que sigui com l'acte de llegir un conte, no? llegir-li un conte a algú, en aquest cas estaríem en, en, en igualtat de condicions, nosaltres llegiríem el conte a la màquina i la màquina ens el llegiria, ens el descodificaria a nosaltres. Però és interessant que també veiem, per exemple, aquesta obra de l'Annie Abrams que es diu, hi ha la versió francesa i l'anglesa, Separation en el qual tu et trobes una pàgina en blanc, en realitat és una pàgina en crema, no? en color crema. I llavors tu dius, ah, que està en blanc, vale, ja, que he de clicar perquè surtin les paraules. Doncs com que jo el que vull és llegir, clico perquè surtin les paraules i llavors no les llegeixo. I llavors quan comences a clicar, i cliques molt de pressa perquè vagi sortint les paraules, t'apareix això. Vous n'avez pas la bonne attitude davant l'ordinateur. Ah, resulta que t'arrenya, la màquina et renya i diu, o estàs clicant molt de pressa, molt fort, això no és bo per la teva esquena, llavors et imparteix una penitència que és eh, positiva per tu. Aquest text, l'Annie Abrams l'escriu quan li van diagnosticar aquesta malaltia del túnel del canal Carpià, perquè ella era una artista que va canviar els pinsells pels píxels diu ella, no? I i aleshores, clar, la seva vida amb convivència amb les màquines va atrofiar-li, bueno, va fer que patís aquesta malaltia. I aleshores va donar que tot el temps que ella va estar recuperant-se de l'operació que no podia crear amb l'ordinador, se sentia com si li faltés, com si l'ordinador fos l'última extremitat del seu cos en tant que creadora. I aleshores va escriure mentalment aquest poema Separació, no? la separació que li havia representat, com això s'havia integrat tant en la seva manera de fer que sense l'ordinador se sentia manca, literalment, com si li faltessin aquestes mans que l'ordinador li havia comportat aquesta malaltia. Llavors què fa? Diu, jo vull que llegeixis, no que manipulis, perquè si no, no seria ja seria una altra cosa, la literatura és per ser llegida. I aleshores el que fa és et fa exercicis de penitència. I va sortint eh, amb, aquesta, amb aquesta barra no?, que va augmentant, et diu què has de fer. Has d'estirar l'esquena, has d'estirar-te enrere, perquè no et passi el que ella li va passar d'estar tantes hores davant de l'ordinador. Llavors, tu quan tornes a començar, perquè això t'oblida tornar a començar, Llavors ja vas clicant molt suaument perquè no s'enfadi eh? i ho vas fent tot per poder llegir, que és el que tu vols, acabes volent llegir el text de, de la separació. Um, és interessant de veure com aquí una cosa que afecta el cos, en realitat el cos torna a estar tan implicat en aquest procés de, de lectura, no? de lectura també performativa i alhora doncs, uh, respectant el tempo, les fases de lectura, i i que la penitència és com un bé, però en realitat t'obliga cicificament a tornar al començament de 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 cada de cada obra. Eh, um, Philip Bots ha parlat de la literatura digital com el trànsit observable. Allò que passa transitoriament i que podem observar mentre és a la pantalla. Hi ha aquesta doble idea de text teixit i text codi, eh? una mica com el, el, el textum i el documentum, eh? el textum com l'ordit i la trama i el documentum allò que es mostra, allò que es veu. I veritablement el text digital és sempre així. El que nosaltres veiem a la pantalla amaga sempre el que hi ha al darrere, és aquesta lògica de zeros i uns, aquesta escriptura d'escriptures en la qual per poder escriure has es de dominar prèviament el llenguatge de, de la màquina. William Morris, que és un tipògraf anglès, deia no pots fer art sense una certa resistència dels materials. I efectivament, un escultor, per exemple, no treballaria de la mateixa manera la fusta que el fang, que el ferro, que el marbre. Si té un escalpel i fa amb la mateixa intensitat el cop que faria el marbre, el fa amb la fusta, se li esbarlarà tota i no tindrà res. T'has d'adequar al material que tens. I en la literatura digital això també es produeix així. Has de dominar aquest llenguatge de la màquina per després poder fer el llenguatge digital. Hi ha tot un conjunt d'idees que són uh, noves a la, a la permanència dels textos uh, uh, en relació al paper la idea de trànsit, de desplaçament, de travessa, de viatge i, clar, de navegació. La navegació sempre comporta la idea de naufragi. També es pot naufragar eh, llegint aquests textos. Eh? I, I les lògiques de lectura eh, trenquen la idea de la linealitat. En realitat no la poden arribar a trencar del tot perquè mentre llegim amb els òrgans de lectura que tenim, que són els ulls, la lectura sempre serà Lineal, eh? perquè nosaltres només podem fer-ho eh, de manera lineal. Però sí que és veritat que els nostres ulls s'han anat acostumant a, un, a una determinada eh, riquesa eh, eh, i un component kinètic molt important de... Recordeu com eren les pàgines web de fa 15 anys, no? que entraven en una cosa i era tot d'un color i com a molt hi havia un logo corporatiu, i penseu ara, no? o, o la televisió mateix, quan hi havia una persona que parlava, es donava una notícia i llavors es veia la, si hi havia imatge, no? i després tornava el cap que parlava i en canvi ara que n'hi ha un, que n'hi ha dos, que hi ha imatges al darrere, que hi ha la borsa que va cap aquí, que hi ha el temps que va cap allà i eh, tal. Ja hi penso, la meva àvia, si hagués de veure aquesta televisió d'ara, li explotaria el cervell en dos minuts que estigués davant de la tele i en canvi nosaltres això ja ni ho veiem d'alguna manera o negligim perquè hem après a, a, a incorporar-ho. Eh? Doncs aquestes lògiques de lectura són les que posen en joc els autors de la literatura digital, sobretot perquè també són textos Temporat, eh, condicionats temporalment, en el qual en el ritme de lectura d'una obra literària la marques tu, normalment, excepte que estiguis al teatre i estiguis veient una representació teatral i aleshores, eh, evidentment, eh, ja és una altra que porta el ritme del temps. Però, en canvi, les obres de, lectura, de literatura digital pot ser que el temps de lectura el marqui la mateixa obra i que només es pugui llegir en unes hores del dia o que només puguis avançar amb una determinada velocitat o que tu volguessis que anés més a poc a poc i allò vas més de pressa, és a dir, que aquesta condició temporal dels textos també és important hi ha el isopoema del Lluís Calvo que no sé si el coneixeu, és aquest poema en què els versos van caient i floten tu vas clicant i els versos cauen i floten i llavors dius, ah, molt bé doncs cliquem aquí perquè caiguin tots ja i els llegim i llavors si fas això et surt una pastilla allà al mig, patina i diu impaciència, no volem dir, ets un impacient i si ets un impacient et dona el camí perquè eh, no et trobis ara frustrat i cliques a impaciència cauen tots els versos, s'ordenen i agafen el lloc final que tenen en el poema què pretenia Lluís Calvo fent aquest isopoema la caiguda dels versos i la lectura dels versos és gairebé epifànica quan és vers a vers. És diferent de l'ordre final que acaba obtenint cada vers a l'interior del que ja és el poema. Per tant, volia que prenguéssim consciència del que representa i de com es poden llegir també les coses de manera diferent. O nosaltres, en el màster de literatura digital, que en la part final, que és molt creativa, tenim un obrador de literatura digital i fem un exercici d'hiperficció col·laborativa en el qual creem un, un, um, un, un virus textual que alimentem cada dia amb text i llavors el virus va canviant de forma i és aquesta imatge que, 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 teniu, que teniu aquí. La literatura en digital bàsicament ens ofereix noves aventures, noves aventures textuals, noves experiències lectores i això requereix una determinada alfabetització. Si no sabem com navegar en aquests textos, es produeix el que alguns teòrics han denominat com l'estètica de la frustració, no? perquè és aquest text sense lector, perquè no sabem com donar continuïtat als textos. Aquí és una imatge d'un mar de lletres en els quals nosaltres amb el dit anem pescant lletres que van enfilant versos i llavors, mentre els podem llegir, mentre els tenim amb el dit agafat i a la que els deixem anar, les lletres tornen a fondre's i fins que tornem a recuperar un altre vers. I finalment, nosaltres podem guardar la lectura d'aquests versos que conformaran el poema que nosaltres haurem llegit, que serà diferent del que un altre podrà llegir fent una mena d'idea de llibre món com la que tenia eh, Malarmé en, en el seu moment. Per posar-vos un exemple amb el que acabaré de, de moviment i de quietud a l'hora, no? perquè segurament el moviment és el que més desestabilitza la idea de la lectura en el format que tenim, la comparativa entre l'obra de, de la Dina Larsen, que és aquesta peça que es diu I'm Simply Saying, i la del Bruno Nador que es diu Still Standing. En el cas de la Dina Larsen, nosaltres quan llegim aquesta obra, ara us ho posaré breument, que nosaltres ah, no tenim connexió sabant. La vam traduir també en el màster, fent un exercici de col·laboració, de traducció col·laborativa, per entendre què era la literatura digital. Vam desfer un poema de literatura digital de la Dina Larsen i el vam traduir, el vam tornar a fer, el vam tornar a muntar. En aquest cas, ara no sentirem la música perquè no, no tenim el so, però quan nosaltres cliquem en el poema, veiem el poema i després de veure el poema... Ah, mira, gràcies. Si nosaltres ens posem a sobre de les paraules, les paraules canvien el significat, els poemes canvien el significat, les costures canvien el significat, els patrons canvien el significat. Veieu que el poema es desplega. Llavors, nosaltres com l'hem de llegir? Tocant cada una d'aquestes paraules que es va desplegant. Què passa si anem a significat? que diu les paraules canvien el significat però ara hem de llegir les paraules, les costures els, eh? totes les, les paraules que estaven també incloses en, en, en la primera part del sintagma d'aquesta frase és a dir, veieu com el text es desplega i té un moviment no, interior en el qual la lectura perquè sí una lectura que produeixi significat que és el que els lectors busquem l'hermenèutica del text ha de reconstruir i només deixa com a estratègia de lectura la relectura perquè has de tornar enrere i fer tota la sèrie de combinacions possibles. Quan diu no entenem la història, eh, per exemple, o seria molt més senzill si les teves pensades, els teus pensaments es mantinguessin en les línies i quan diem seria més senzill es complica tot. El text desapareix, explota, hi ha un text a dalt, un text a baix, un que surt, un que se'n va, tu, el lector el lector és el que té aquesta sobirania de lectura en el text però ara no continuaré llegint-lo, no? però quan jo acabàvem de fer aquesta lectura del poema els deia heu trobat el secret del poema? i tots em deien, però què vol dir el secret? fent interpretacions i és que el poema, la Dina Larsen ens l'ofereix com un exercici en què nosaltres haguem d'explorar tocar, sentir i en els marges del poema on no hi ha no? no? No, aparentment res per clicar, ens trobem que hi ha també significats. Ara ha de sortir la paraula codi. Veus? Uns secrets que pugen des de baix i finalment el llapis, no? on hi ha el secret de Barba Blava, que és sobre el que va el poema. Eh? Per tant, fixeu-vos com estem parlant d'una lectura en la qual el moviment és consubstancial, si només ens quedéssim en el primer poema físic tancat no ens, per, ens perdríem la riquesa que, que porta la lectura d'aquest poema. En canvi, Bruno Nadeau té una instal·lació que es diu Still Standing en la qual tu estàs davant d'una paret on hi ha tot de lletres a terra. Tu et bellugues entre les lletres i les lletres es, es mouen, no? tu veus l'ombra, tu formes part de l'obra perquè hi ha una, una càmera web que t'incorpora a l'obra. Si tot d'una t'atures les lletres comencen a fer brrr, al voltant de la teva silueta pugen i tu et quedes clar, absolutament fascinat però, com si fos una serp no? i algú estigués fent música que en realitat no hi ha música ets tu que estàs quiet i les lletres ff, creen la teva mm, silueta i al moment en què estàs absolutament quiet mirant aquestes lletres que han fet la teva silueta les lletres fan clac, gira, giren i es fixen i aleshores tu pots llegir un text en la, mesura, no? en la mesura que tu l'ocupes, en la mesura que tu el fas emergir. Si et bellugues, cauen les lletres altre cop i tornen a, a començar. El text que es pot llegir és aquest. Fixeu-vos que parla de, de, de com s'ha de portar el cervell a una pausa. Eh? I està fent-ho amb una clau, eh, eh, és un poema en aquest sentit, no? eh, en el qual hi ha un joc amb el que representa la lectura parla de la sedació i parla també d'aquesta seducció que exerceixen les lletres no? a l'hora de, de, de resseguir la teva, la teva, la teva silueta. I m'agrada molt aquest, aquest moment final quan diu and, and, and the spin to reduce letters to literal the motionless moment hides for my sight to seduce. Aquest motionless moment és el moment en què pots llegir el poema on no hi ha moviment si tu et mous no hi ha poema. La diferència entre veure-hi i llegir que no? una mica també és el que posava de manifest l'Anna Abrams en la seva separació. A mi això em fa pensar en Elliot, a mi això em fa pensar en el words move, music moves only in time, but what which is only living can only die. Words after speech reach into the silence. Only by the form, the pattern, can words or music reach the stillness as a Chinese jar still moves perpetually in its stillness. No? Com es mou perpetuament en la seva quietud aquest, aquest, aquest gerro xinès. No? És aquesta, aquesta seducció, aquesta fascinació, aquest assoliment de stillness, eh? aquest motionless moment. Tenia moltes altres coses per explicar-vos, però m'assembla que, com sempre, estic una mica fora de temps, segurament tinc temps? És que jo ara pensava, clar, perquè no es pensi que només els he parlat de literatura, eh, tinc una mesmena de debilitat per algunes de les pel·lícules de ciència-ficció que han eh, ens han donat la possibilitat de visualitzar que coses que en el terreny literari estan passant ja, sobretot en l'àmbit dels videojocs que és la darrera frontera i és aquest darrer moment d'incomoditat que també des d'un punt de vista acadèmic, institucional, teòric, està generant la revolució biotecnològica, no? la, la, la idea de, de què és aquesta posthumanitat, de què són els cyborgs, no? de què és aquesta fusió, el cinema ens ho ha mostrat doncs, a, en pel·lícules on hi ha un menor o menor nivell de, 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 de dimensió física de la màquina, eh? del primer Terminator al, a l'últim, doncs hi ha una evolució en què el component de ferro ha disminuït molt no? i la liquiditat, la capacitat de, de desaparició, també de fusió, és molt més intrigant. Eh, les relacions entre l'àrea i la biotecnologia també són absolutament eh, fascinants, no només eh, la possibilitat com a Existence, no? aquesta pel·lícula del David Cronenberg que justament els videojocs no els juguem sinó que ens juguen, eh? els videojocs ens els instal·lem perquè és aquesta mena de lògica biotecnològica, eh? ens ajuden a pensar aquesta síndrome de Frankenstein no? eh? col·lectivament a Eduardo K, que el que va fer amb el seu conill Alba, no? de, de, és un conill transgènic, que com que el va produir amb un gen fluorescent, doncs ell, eh, amb el gen d'una medusa, doncs el conill, l'Alba, eh, té el... El, el, el és fluorescent també perquè té aquest gen de la medusa. En el seu moment, el Vicente Verdú feia una crítica a dir, bueno, ara tots som artistes, no? amb això de la cosa biotecnològica, tothom és artista. diu, estamos asistiendo al nacimiento de un nuevo tipo de artista, el artista científico investigador. Todos pues artistas, el biólogo, el publicitario, el hacker, el empresario, incluso el artista, no? perquè és aquest terreny en el qual doncs, hi ha hagut uh, una explosió uh, importantíssima i des d'un punt de vista, de uh, òbviament havia d'esmentar el manifest uh, cyborg de la dona Haraway que ajuda a pensar els límits del gènere no? en aquest sentit. Uh, uh, és paradoxal que, com es diu la Cèlia Morós, una de les teòriques feministes, l'espai hagi estat no, fonamental en l'àmbit de les dones, mentre que les coordenades del temps ho siguin en l'àmbit dels homes, i la dona que és espai, que sempre s'entès com a receptacle, doncs eh, ja només tingui un determinat espai, no li calgui un, de, un determinat espai. El temps de les dones és el que reivindica també la, la dona Haraway amb el seu Cyborg Manifesto i de fet moltes de les autores eh, digitals juguen en aquesta, juguen en aquesta línia. Eh, us he portat la Orlan que justament fa aquestes intervencions tecnològiques i artístiques en el seu propi cos i va mutant la seva forma física eh, fa conferències sobre Foucault mentre l'estan operant, etc. No? I veieu quins són els seus referents artístics amb els quals s'ha anat modificant la seva pròpia cara. O ja pensem en, en, en aquesta dimensió biònica, no? Stelarc, com ell reivindica que el cos ja és obsolet directament. El cos és obsolet, l'hauríem de llançar perquè és obsolet. I llavors ell mateix, com que té un cos obsolet, se'l se se penetra amb tota mena d'artefactes ell queda suspès, queda penjat amb una grua, etc. o es penetra tecnològicament. Aquí tindríem una cosa semblant amb el Marcelí Antúnez amb, amb algunes de les seves exploracions en la línia més de, del ciberteatre eh? o, o la idea aquesta de jo robot, la implantació, quants éssers eh, cyborgs tenim a la sala que tinguin alguna mena d'empelt d'alguna cosa, doncs segurament molts més no? del, dels que podríem pensar abans de començar. El mateix Marshall McLuhan, Marshall McLuhan diu nosaltres modelem les nostres eines, però les nostres eines també ens acaben modelant a nosaltres i de fet aquesta és la gran apropiació de la tecnologia per una finalitat que a priori no estava prèviament pensada. La ficció, però, sempre és una manera de mirar el món i aleshores ens anticipa en moltes ocasions la possibilitat de viure mons possibles i el cinema i la literatura posthumans han fet aquesta feina Um, a qui he esmentat Cronenberg, Cameron o no, Ridley Scott per poder ser tres de les fites segurament més, més rellevants en aquesta idea no, de ser capaç de, de visualitzar um, entre la fascinació i la repulsa eh, perquè sempre ens movem eh, també com en l'abraçar la, les noves tecnologies o el tenir un comportament ludita, eh, sempre ens movem en, en aquests diversos pols i existence és d'alguna manera aquest punt eh, d'emergència màxim de la confluència entre el joc, la vida, la ficció i la realitat i la porositat d'aquestes fronteres. Eh, L'Alegra Geller, que és la, la, la creadora d'aquest joc, eh, diu al començament, no, amb, els, amb els que han de provar aquest nou dispositiu, aquest nou eh, joc que es dirà Existence, diu el, joc dels, el món dels jocs es troba en un punt d'inflexió. La gent està programada per acceptar molt poc però les possibilitats són enormes. Una mica és el que passa en el terreny de la creació i de la literatura amb les, algunes de les obres que us he mostrat a, a, abans. Um, què problematitza d'una manera tantàlica Cronenberg? Eh? Tantàlica perquè sempre ens retorna aquesta idea en el qual en aquí sobretot no sabem mai no, a quin moment de, de estem si estem en la dimensió de la realitat o estem en la dimensió de la ficció. Pues problematitza el concepte mateix de natura el concepte mateix d'artifici de realitat de ficció i òbviament la pregunta que jo deixo al marge que és la dimensió ètica eh? la dimensió ètica òbviament és, és, és el que sempre planen les qüestions eh, que tenen a veure amb la, amb la tecnociència. Um, el, el, crític eh, Brian Jones quan va dir que Matrix era una special effects extravaganza feta una barreja de Blade Runner, de Terminator 2 i de Star Wars amb, amb pràctics d'arts marcials. No? En aquest sentit, eh, Existence està molt allunyada. De, de Matrix. Matrix la, ens ofereixen aquesta visió amable de les màquines que, com que nosaltres hem sigut els seus creadors, ens tenen allà en un estadi com de, de fer-nos creure que vivim el món que vivim, quan en realitat el món real seria molt més horrorós. Jo prefereixo menjar-me el filet que es menja, que no pas la pasta aquella que acaba menjant-se el Keanu Reeves, no? Per tant, aquesta, les màquines ens han colonitzat, però encara ens han donat la possibilitat de viure eh, la, la, la ficció d'un món que seria el que nosaltres pensem que és real. En el cas d'existència això no hi és, eh? hi ha el component repulsiu que, que, que és molt present i la frontera és absolutament eh, porosa entre la realitat i la, i la ficció. Eh? Veiem el, el, el es pot llegir existents com un clip de realitat virtual absoluta. Eh? La, la ficció neix del llibre, passa al joc i esdevé vida. I esdevé vida com? ens connectem, el que dèiem de la revolució biotecnològica. Ens hem de fer un orifici. I aquesta intervenció, i com un cordó umbilical, ens connectem la vaina, que és la que ens permet jugar. I la vaina, que és aquesta mena de cosa, que és una barreja d'òrgans, algú diu que és com un ronyó, com un fetge, en realitat és el joystick, és el joystick que ens permet, és el mando que ens permet jugar al joc. I té un mugró, eh? té una forma inequívocament, en aquest sentit, hi ha una dimensió eròtica vinculada a la mateixa idea del joc, en el qual passiguem aquest mugró i entrem en el joc. El joc se'ns carrega perquè ens hem connectat la vaina amb aquest cordó umbilical que ha d'entrar dins el nostre cos. Per tant, l'experiència la vivim en el nostre interior i, per tant, en la nostra ment. És una experiència de realitat en la qual tu xutes com si fos en una dimensió eh, gairebé de, de, de drogodependència el joc i aleshores la vaina un cop apretes aquesta mena de joystick mugró comença a bellugar-se i tu, el joc comença a entrar eh, dins teu eh? hi, ha, hi ha tot aquest component que eh, juguen per exemple estirant-se al llit perquè clar els cossos queden en el lloc i nosaltres vivim fora d'aquesta realitat hi ha un moment que el, el, el pobre Jet Law li diu em preocupa molt on tinc el, el cor, cos, on és el meu cos ara? No, què li està passant al meu cos? És una de les preocupacions que ell té. Diu, no, està meditant, Clar, està en el llit allà on s'han quedat. I ells el joc el juguen en aquesta dimensió de virtualitat que és tan real que sembla com si eh, estigués suplantant la realitat. hi ha els realistes i els que volen acabar amb els creadors dels videojocs i el fet de tenir la marca, el condor, aquest cordó umbilical que nosaltres ens connectem, hi ha un moment que el William Defoe és el que aplica aquests condo, aquests cordons i fa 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 un fa una penetració que en realitat també té aquesta aquesta dimensió sexual de connexió entre el desig i el joc, que és també el que diem de la narcotització general dels joves, no? Que viuen només connectats als jocs i desconnectats de de la realitat. Uh, la idea d'existence, de Cronenberg, de, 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 de donar-nos aquesta dimensió del joc és com si nosaltres encara fóssim game virgin, no? estiguéssim verges també en les possibilitats que els jocs ofereixen. I el mateix Cronenberg fent una entrevista a Salman Rushdie és on es va inspirar per fer el seu existence. La idea de la fàtua de que una creació teva pugui acabar-te perseguint és el que fa amb l'alegre Geller i amb el joc de l'existence. L'acaba perseguint la seva pròpia creació. Hi ha els que lluiten en contra de la tecnologia perquè aboguen només per, per la realitat. Una mica com els mateixos jocs del Quixot o de la Emma Bovary, amb aquest desig de voler veure-hi més enllà o de veure més coses de les que en realitat eh, estem veient la idea de la literatura, jo moltes vegades que sempre es veu al límit de la destrucció quan hi ha una aparició d'un nou suport, Victor Hugo, si, sí, tu hi hagués la, Doncs pues no, tenim sé si, sí", tenim el llibre i tenim cel·là la", la catedral. Però sempre que apareix una nova uh, realitat tecnològica sembla que hagi de col·lisionar amb les anteriors. Jo crec que a la literatura li passa com a la novel·la, eh? que l'estem matant des de fa ja des del XIX, diríem, si no abans, i en realitat és com la imatge de l'au fènix, no? que va renaixent i que va utilitzant la seva capacitat d'adequar-se en els nous entorns per generar eh, una nova realitat literària que és molt potent. Ja no podem dissimular que estem vivint en el món de la cibercultura, en aquestes pràctiques que ens vinculen als mitjans eh, digitals i que és un procés d'extraordinàries repercussions eh, a nivell de tot el coneixement humà perquè les tecnologies impacten directament i modifiquen, normalment amplifiquen allò que nosaltres estem en disposició, en disposició de fer. Poso la imatge del, del cervell del Bart Simpson no? per veure com la textualitat electrònica sí que moltes vegades ens ajuda a veure fins a quin punt reduir la literatura a allò que és la idea del, de l'objecte llibre, és molt uh, reduccionista en, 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 en tenint en ment totes aquestes possibilitats que les tecnologies ens estan ens estan oferint. Al final de la pel·lícula de l'existence l'alegre està cridant bueno he guanyat el joc, he guanyat el joc, estic jugant no? i aleshores eh, aquesta idea de desconcert, de no saber si s'està vivint a dins del joc o no ens dona la idea del simulacre permanent que és en el fons la literatura al qual nosaltres ens sentim tan còmodes o més a vegades fins i tot que, que en la vida. Si fos així, si visquéssim una simulació no patiu perquè res d'això no és real el rotllo que us he clavat és fàcilment esborrable, podeu canviar de joc o millor encara, canvieu de conferenciant, en qualsevol cas les reclamacions les presenten l'Antoni Mundell Jordà que és l'autèntic culpable que jo avui hagi estat aquí la pregunta final és si ens convertirem en aquests homos computacionalis, no? en el sentit de que com hem estat treballant fins ara per saber interioritzar de manera adequada aquest software social per amullar-nos en els hardwares diversos que aniran apareixent. Ens convertirem en éssers modulars, interficials, segurament, entre aquesta idea d'individu i grup, els gadgets de lectura i el que això ens connecta entre passat i futur. Acabo amb aquesta cita de, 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 de Galileo Galilei, fill de Vicenzo Galilei, teòric de la música, diu que totes les veritats són fàcils d'entendre un cop s'han descobert. La qüestió és descobrir-les i en aquest terreny la ciència ficció té encara molt a dir. Moltes gràcies.